En la mateixa línia va la reclamació del Sindicat d'Ensenyament d'Unió Obrera Balear. Reclamen al conseller d'Educació més docents i espais per començar el curs escolar en condicions. Una trentena de membres s'han concentrat davant el Consolat de Mar. El sindicat critica la mala gestió que ha fet la conselleria i els acusa d'improvisar davant la situació de la Covid-19. Creuen que les mesures adoptades per aquest curs arriben tard. Per això el sindicat té previst fer una vaga pel pròxim 14 de setembre si no hi ha, diuen, cap solució. A més, es mostren a favor de retardar l'inici escolar, tal com han suggerit els metges. Nosaltres m'haurem de fiar del que diuen les autoritats sanitàries i si el sindicat mèdic i el col·legi de metges coincideixen en dir que en aquestes condicions no se pot començar i a més el sindicat mèdic ha concretat que aquest metre i mig s'ha de garantitzar que les ràtios han de ser de 15 alumnes, nosaltres no podem fer res més que estar totalment d'acord i tornem a el mateix camí. L'únic que va en una direcció contrària és el Consell d'Educació.